Respectar l'estructura de la construcció, mantenir les vidrieres originals i donar llum van ser les premisses inicials per al disseny de l'espai que us ensenyem avui. Es tracta d'un bar-restaurant amb zona de minimercat situat dins d'un càmping molt especial a la Costa Brava. A nivell constructiu, els espais que trepitjarem són 4 sales on abans que aquest espai es convertís en un càmping es guardava el gra. Hem anat adequant cada espai segons les necessitats que ens comentava el noi que regenta el negoci. Des d'un inici tenia molt clar que la primera sala havia de ser la zona de barra i restauració i que la segona havia d'estar compartida entre restaurant i zona de cobrament, tant de restauració com de minimercat. Els espais estan connectats els uns amb els altres a través d'obertures en forma d'arc originàries de la construcció i que nosaltres hem volgut remarcar embellint amb fusta xapada de faig. En el segon arc hi tenim integrada una porta corredissa de ferro i vidre, que un cop el minimercat estigui fora del seu horari, doncs es podrà tancar. La gràcia és que aquesta porta es tanca només per la part interior del minimercat i, per tant, a la part del restaurant no es veu mai el bombí de la clau. A la zona de barra hem instal·lat unes ceràmiques en to oliva, que és la tonalitat que anem veient en diversos llocs dels espais, com en les portes vidrieres, la porta corredera o les làmperes penjants. Es tracta d'una barra de treball, per això que la seva alçada sigui l'habitual d'una cuina i no la que estem acostumats a veure en un bar. El material escollit és un porcelànic que hem ingletat per tal que el gruix sembli major del que en realitat és i també ens ajudi a amagar l'estructura interna. A la part posterior hem donat més funcionalitat de treball a la barra instal·lant aquesta prestatgeria que combina el metall daurat i la fusta de faig i ho acabem amb aquest gran armari que ens amaga el gran quadre de llums de tots els espais que hem treballat. Teníem molt clar que volíem instal·lar una gran bancada en aquesta zona per tal de poder aprofitar al màxim l'espai, doncs les sales no són molt amples. Està fabricat amb fusta massissa de faig i l'hem dividit en 3 grans volums. Per tal que els clients estiguin més còmodes, hem fet fabricar aquests coixins desenfundables i reversibles per augmentar la durabilitat del teixit i volíem aprofitar la part de dalt d'aquest per donar ritme a l'espai i així que no aparentés ser tan llarg com en realitat és. És per això que, a més d'instal·lar les verticals en fusta, vam decidir integrar aquests 3 grans miralls per donar més amplitud a l'espai. Aquesta paret és molt especial perquè hem integrat una volumetria en un plafonat que ens permet obtenir un moble amb 2 funcionalitats depenent del moment del dia. A més, al plafonat hi hem instal·lat enllistonats de fusta de faig que ens marquen aquestes verticals tan importants, doncs són les que ens separen la porta d'entrada a la cuina i segueixen en el moble. El moble té una zona mòbil que tindrem oberta depenent del moment del dia. Si estem en moment de menjars, podem tenir obert aquest espai amb les vinoteques a la vista i per l'altra banda, si l'apartat de minimercat està obert, doncs podem tenir oberta la zona de mostrar-hi de pa per tal de poder-lo oferir als nostres clients. En quant al moble de cobrament, volíem seguir una mica amb la mateixa forma però diferent material del moble de llums de la primera sala i així vincular-los. D'aquí que sigui un moble enllistonat. La seva funció és la de cobrament però també la de mostrador de pastes que els clients poden comprar i en el seu interior hi tenim amagada una màquina de cobraments automatitzada. És important veure els detalls de l'entrega de materials, la fusta enllistonada amb el vidre i el porcelànic. Volíem que el minimercat no fos un supermercat normal, sinó que en quant a colors i materials estigués molt vinculat a les altres 2 sales. Per això podem trobar que les zones expositores estan realitzades amb el metall lacat de color blanc, però que les hem emmarcat en melamina tipus roure per tal de donar-los un toc de calidesa i així fer les prestatgeries més amables i no tan fredes. A més, hem dissenyat una paret de pladur que envolta les 2 noves cambres frigorífiques. Per a la il·luminació dels diferents espais hem utilitzat carrils en focus LED. En les sales en què el sostre l'hem mantingut de volta hem instal·lat carrils de superfície i en les 2 últimes hem instal·lat les mateixes barres però integrades a sostre. D'aquesta manera tenen un joc molt ampli de mobilitat de focus perquè poden usar-los en qualsevol de les sales. Per tal de protegir les zones baixes de les parets, hem instal·lat arrimadors, que hem dissenyat amb melamina tipus teixit i hem completat amb tires de melamina blanca. Esperem que aquest espai us hagi agradat molt i que us entrin ganes de venir a prendre un bon esmorzar o fer un bon àpat aquí. Dir-vos que podeu seguir-nos a les xarxes socials i que podeu veure més projectes a la nostra pàgina web estudizenna.com.